meu país. La bandera de Mèxic està dividida en tres franges. Porta un escut que és un àguila reial devorant una serp en la seva urpa, situada sobre un opal. En aquesta imatge podeu veure la ubicació de Mèxic al món. Els Estats Units mexicans limiten al nord amb els Estats Units d'Amèrica. És una federació de 31 estats i un districte federal. La ciutat de Mèxic és una de les àrees metropolitanes més grans del món. Mèxic Tenochtitlan, o Imperio Azteca, es va convertir en la ciudad más grande y poderosa de Mesoamérica. Aún están situadas las pirámides del Sol y de la Luna. La moneda oficial a Mèxic és el peso i està dividida en 100 centavos. Els bitllets mexicans estan dividits en 20, 50, 100, 200, 500 i 1000 pesos. I també hi ha altres tipus que són commemoratius, com les monedes. A Mèxic hi ha una gran varietat de climes i relleus, des dels tropicals i subtropicals fins als àrids i calorosos deserts o els climes freds de les muntanyes. Per exemple, en aquesta platja hi ha un clima àrid i subtropical, el qual és molt agradable. El volcà Popocatépetl és el segon pic més alt de Mèxic, després del pic d'Orizaba, amb una longitud de 5.452 metres. De moment està actiu i sempre està nevat. Hi ha pantans a tot Mèxic i hi ha molts diferents climes. Els deserts de Mèxic són molt àrids i calorosos. De dia fa molta calor i a la nit la temperatura baixa fins a menys 25 graus. Hi ha una gran varietat d'animals endèmics a Mèxic, com la balena gris, que és reproduïda a les costes mexicanes del nord-est de Mèxic, amb una mesura de 15 metres i 20 tones de pes. El gos chihuahueño és una raça canina originària de Mèxic. A les selves i faunes, un altre animal molt protegit és el jaguar. El pejelagarto és un tipus de peix d'aigua dolça que es troba als rius del sud-est de Mèxic. Hi ha una gran gastronomia mexicana, com les salses, les quals són per acompanyar diferents menjars i poden ser fredes o calentes. Per exemple, els tacos mexicans són un plat representatiu de Mèxic. Es poden distingir diferents tipus de tacos. Les enchiladas són un altre plat de Mèxic. Porten salsa i són emplenades de pollastre, coll d'indí o formatge. Una beguda molt coneguda és el tequila, procedent de l'agave i originària de Mèxic. És una fermentació destilada, particularment a Guadalajara, Jalisco, Mèxic. Aquesta catedral s'ubica al centre històric de la ciutat de Victoria, Durango, davant de la plaça d'Armes, i és una de les més populars de Mèxic. L'esport més popular a Mèxic és el futbol, i uns altres molt practicats i coneguts són el bàsquetbol i el béisbol. L'esport nacional es suposa que és la xerreria, d'on prové la paraula charro, que és la persona que fa la xerreria, i consisteix en diferents modalitats. La Monumental és una de les places de bous més grans del món, amb capacitat per a 50.000 persones. La selecció mexicana és coneguda també com el Tri, o per la seva bandera tricolor, la qual està a càrrec de la Federació Mexicana de Futbol. La pesca esportiva es practica a la majoria de les costes mexicanes, com el marlin i el peix espada al mar. La música mexicana és coneguda per la composició interpretada per els mariachis. S'acostuma a Mèxic en qualsevol tipus de festes públiques, com reunions familiars o serenates. Em dic Néstor i soc de Mèxic. Vaig néixer el 18 de maig de 1994 i visc a Barberà del Vallès, Barcelona.